Molt bé, doncs si a la primera part del debat hem pogut conèixer de la mà del director de l'Agència Catalana del Consum quins són els principals drets i obligacions tant de venedors com de compradors, i especialment durant el període de rebaixes, en aquesta segona part del programa hem volgut organitzar un col·loqui entre diversos representants del món del comerç o gent que el coneix molt bé, perquè ens diguin una mica com estan vivint ells aquest període de rebaixes i en general el moment econòmic general que estem travessant, que no és pas fàcil. Per parlar-ne ens acompanyen en primer lloc el senyor Jaume Talló, que és president de l'Eix Comercial Sant Pere de Terrassa i gerent del Súper Talló de la plaça del Triomf. Gràcies per acceptar la nostra invitació. Bona tarda. La senyora Mercè Soler, de la botiga de roba infantil Bovent de Terrassa. Molt bona tarda. Gràcies per ser amb nosaltres. El senyor Pere Cava, que és economista i consultor d'empreses i que de fet és el nostre economista de capçalera. Gràcies una altra vegada per ser aquí. Bona tarda. I finalment la senyora Maria Costa, presidenta sènior de Terrassa Centre i exregidora de Comerç de l'Ajuntament de la nostra ciutat. Molt bona nit. Abans de parlar pròpiament de les rebaixes, m'agradaria fer una primera ronda d'intervencions en la qual fessin una breu valoració de com ha anat la campanya de Nadal d'aquest any. Com han anat les coses, senyor Talló? Bueno, la campanya de Nadal, doncs, a nivell començant pel mercat i tema alimentació i tal, la gent ha començat a adelantar producte de carn i peix per poder-lo congelar, per no esperar a última hora per fer les compres, i després, progressivament, durant el mes de desembre, doncs, la resta de productes s'ha canviat el ritme de treball, o sigui, ha sigut molt més dinàmic. I els últims dies ja és la rematada de dir, doncs, és de correm-hi tots, que tots són presses, pels quatre descuits i el típic de cada any, que en principi estem contents. El que la gent ha variat una miqueta també poder la qualitat del producte o buscar productes complementaris per no gastar tant en la compra de les dades de Nadal. Podem dir que la crisi aguditza l'enginy d'alguna manera, no? També? Sí, l'enginy, i a més, doncs, bueno, entre el que sí que també s'ha notat, doncs, és que la gent podia tornar més al comerç de barri, a rebre més el consell del comerciant proper a casa seva, que el pot aconsellar més que fer la compra, doncs, en un lloc més impersonal, no? O sigui que llavors és un punt a favor, doncs, del que és del comerç de proximitat. Encara que, aviam, estem contents perquè les ventes en tema alimentació no han baixat gaire, en tema regals i complements, això sí que hi ha hagut una petita davallada que creiem que a voltes entre el 6 i el 15%, segons informació dels comerços del nostre eix comercial, però també el que deies tu abans, de posar la imaginació i buscar el poder fer l'obsequi i tindre un producte de qualitat i estar ben aconsellat, i això, doncs, és un tema que nosaltres hem valorat molt, molt positivament. Quina impressió té d'aquesta campanya de Nadal, senyora Soler? Com es veu des del petit comerç? En el nostre cas ha sigut bona. Hem fet un ventall molt ampli de preus i la gent podia venir a comprar amb molta il·lusió, des de preus molt, molt econòmics fins a regals més importants. Però no per això menys macos. Senyor Cava, vostè, que és un economista que es mira les coses sempre amb molta perspectiva, deu conèixer molt bé com està la pulsió del món del comerç en aquests moments, com respira, si hi ha optimisme, hi ha pessimisme, com valoren la situació actual? El món del comerç està patint uns efectes lògics, estem en crisi, estem en una situació de crisi tremenda, com no hi ha hagut cap altra crisi a la història de l'economia moderna, i per tant és lògic que el comerç estigui afectat. Ara bé, això depèn de molt l'actitud de cada comerciant. Hi ha comerciant que està lamenta, que està esperant que les coses aniran malament, si aniran malament. Hi ha altre que diu, donada la situació, em vaig espavilar, què haig de fer? Què haig de fer? Com haig de
programar la meva campanya, com haig de programar les meves vendes, quin sortit de producte haig de fer, quina ventall de preus haig d'ofertar al meu client. I per tant, quina proactivitat haig de tenir. És una mica de ser un agent passiu econòmic en aquests moments a passar a ser un agent actiu. Jo crec que els comerciants que han adoptat aquesta actitud enfront a la crisi, estic segur que, com ell ens ha explicat molt bé, la campanya ha estat positiva. Altres problemes és el gran, per exemple, el cas d'un supermercat gran de producte d'alimentació, té més que està molt pressionat pel proveïdor i els preus i tal, però bé, també estableix la seva política. Sempre hem tingut la lluita de preus amb la competència i sempre has mirat de... Aviam, el que no has pogut compensar en preu has mirat de compensar-ho en servei, i està el cas dels petits detalls que a vegades són els que realment a la llarga sumen, no? O sigui que nosaltres mirem de que el client se senti bé. O sigui, dintre relació qualitat-preu, que el servei i el que s'emporta a l'establiment sigui coherent i que tingui... Em sembla una magnífica filosofia per qualsevol tipus de comerciant. A veure, jo parlaré, doncs, com a tots els comerços que representa, que són 300, i en aquest cas, doncs, al mercat també hi hem tingut col·laboració. Jo estic completament d'acord amb el senyor Cava que s'ha de ser proactiu. Llavors, aquest any hem enfocat completament diferent dels altres anys a la campanya, i hem fet una campanya amb esforç, però una campanya al carrer que s'ha vist, precisament perquè el que volíem captar és que la gent de Terrassa es quedés a Terrassa i es trobés bé en els nostres carrers. Si tenim el tractament d'aquells nostres carrers, places i espais que hi ha, són com les sales d'estar de casa nostra, perquè és una perllongassó, perquè estem en un país mediterrani i perquè fa bo i perquè ens agrada sortir, doncs llavors el que hem fet, doncs, és una campanya completament enfocada al públic familiar perquè es trobés bé estant en el carrer. Si a més entrava a les botigues, doncs molt millor, no? Perquè és el que es pretenia, i no oblidem que tot això, doncs, es va fer des del punt de vista de que la gent estava espantada perquè, doncs, hi havia una crisi, hi havia, doncs, una contextualització de tothom que ens ho pintava en negre. Exactament les xifres, jo seria agosarada si ara les donés. De totes maneres, estem fent una enquesta completament anònima, perquè al comerciant també li costa molt donar xifres. Sobretot si són negatives. Saber el que ha baixat de facturació, però igual, doncs, si bé és, això és cert, que el tiquet mig de compra ha baixat, però també se n'han fet de ventes. I el que ens ha canviat també són els conceptes. O sigui, en el cas del mercat, producte fresc, o, doncs, de supermercats que hi ha en el centre, preguntant-los-hi, la campanya de Nadal ha estat bona. Ha estat molt al final, però que en els últims dies, vull dir que havien de tenir més hores obertes o havien d'allargar l'horari comercial. Llavors, en el cas, diguem-ne, dels equipaments de les persones i coses de regals, ha sigut més bo Reis que Nadal. Curiosament, doncs, abans Nadal era molt bo, Reis també, però més, doncs, de cara als infants, i en aquest cas s'ha traspassat molt la campanya als últims dies de la campanya de Reis. Esclar, si llavors, doncs, això, perquè de fet és una causa-efecte, no? S'acaba la campanya de Nadal i encetem les rebaixes. És evident que hi ha un sector molt determinat, que és equipament de la persona, que ja està programat que quan ven, doncs, és per rebaixes. Per què? Perquè molta gent, doncs, sobretot amb adolescents, els regals que els hi fa ja són o vales o diners perquè puguin anar de rebaixes. Perquè hi ha una edat, doncs, que el fet d'anar de rebaixes és molt divertit. Jo el que no estic d'acord és amb el que ha dit el Conesa, que les rebaixes són una oportunitat i que això que és un producte i menys serveis, no. A veure, els serveis, els que donem, són exactament els mateixos. Se'ls hi canvia el gènere, es cobra amb targeta, s'està amb qualsevol cosa que tingui la prenda o qui sigui. Jo ho diria al revés. Anar de compres és gaudir.
El que passa que abans de Nadal, quan vas a comprar equipament de la persona, gaudeixes d'una manera perquè hi vas amb una cosa més pensada, que necessites, que estàs a la botiga, que busques aquell abric o que busques aquella camisa o aquell jersei, i quan hi vas per rebaixes és un altre tipus de gaudir, com més desinvol, no? Clar, vaig de rebaixes. Ja amb el que trobes, gent, no? Sí, també, però que de totes maneres és gaudir. És gaudir d'una manera o és gaudir d'una altra manera? Però no oblidem que anar a comprar és gaudir. No, això és, això ho estàs dient, és molt important. És a dir, en el moment en què no gaudeixes del procés de compra, malament. Malament, eh? Malament. Per tant, per això és responsabilitat de tots, inclús del comerciant, que fa el comerciant, que faci, que fa, que el client se senti bé, ha de fer que el client se senti bé. Se senti atès, se senti informat, se senti amb la política de servei adequada. Si no, és clar, és molt pesat. És molt pesat anar a comprar. Que aquest és l'avantatge dels petits comerciants. Aquest és l'avantatge dels petits comerciants. Que podem cuidar, cosa que les grans superfícies no poden fer, és molt més difícil, no? És un sistema diferent. Exacte. Trobes que s'ha de mirar, doncs, això, el fet de sentir-se bé d'anar a comprar, també és sentir-se bé no anar a comprar en un establiment, sinó en tot el conjunt d'establiments que envolten una zona comercial. Com pot ser, doncs, no sé, els barris de la ciutat, doncs hem de mirar que els barris tinguin vida. I llavors, doncs, també és una mica, aviam, conscienciar-nos a tots, o sigui, comerciants i clients. Quina ciutat volem? Volem una ciutat que sigui atractiva, que hi hagi comerç, que hi hagi llum, que hi hagi serveis, que ens hi sentim bé, que anem a un lloc i ens estiguem ben atesos? Doncs mirem entre tots, doncs, de que això... De doncs, fer comerç. De fer comerç i fer ciutat. Però ara el model comercial està bastant establert. Hi ha unes grans superfícies i, evidentment, l'impacte de les grans superfícies sobre el comerç tradicional ha estat brutal. Sí, l'hem patit. La mortandat de tendes de botigues ha estat espectacular. Però bueno, tampoc es podia fugir de l'abans del temps, i per tant els models estan importats, molts dels models estan importats de països com França, com Alemanya, i els que tenien, molts dels que tenien de morir han mort. Ja està, hi ha hagut mortandat. Ara hi ha un altre mortandat, hi ha una altra caiguda de comerciants per culpa de la crisi. És molt curiós, vas pel carrer i veus una botiga, a sobre una botiga, i preveus, vaig veient el procés, van el disseny, tal, és preciós, tot està molt bé, ara hi posen el producte, això no encaixa, i posen, veus els preus, diu, això tampoc encaixa, i llavors fracassa. Clar, al final una botiga és una empresa, no és un divertiment, no, és una empresa, i per tant vius de la botiga, evidentment, i tens tot i que és apassionant, el món del comerç és apassionant. Però això perquè és tan canviant, a més, i ara ens hem d'anar readaptant, perquè qui uns anys enrere, o quan jo era petita, que d'això ja entenc que fa molts anys, quan tu anaves a comprar un iogurt és que estaves molt alt, o te'ls donaven a les persones que eren nyigris o que havien de créixer o una cosa d'aquestes. Ara resulta que tenim empreses que només et venen iogurts o gelats o sense gelar amb una quantitat de fruites que t'hi pots barrejar. Això, uns anys enrere, no se'ns hagués acudit mai. Vull dir que, esclar, també és allò de trobar aquell nicho de mercat. També l'han sabut vendre, Maria. Bueno, l'han sabut vendre, clar, són uns artistes, amb un màrqueting increïble. Evidentment que s'ha de saber vendre. Sí, sí. Si no, llavors, apleguem, no hauríem d'estar aquí. Em refereixo a aquestes empreses que han canviat el concepte d'això que dius, que et donen un iogurt. Però han tingut la rauxa de saber allà on havien d'anar o on hi havia aquell nicho de mercat que podien obtenir uns beneficis. Aquí és el que anava explicant. Llavors, seguint l'explicació, dius, ostres, això ja no s'ajusta, això no durarà, i pam, i veus que al cap de 4 mesos, 5 mesos, pum, aquella botiga tanca. Clar, però aquell empresari comerciant, perquè primer és empresari i després és comerciant, al final és un empresari perquè ha decidit invertir uns calés i després i se l'ha jugat i després ha
ha tingut l'oportunitat de fer l'oferta, de presentar-se al públic i fer l'oferta. És clar. Però també n'hi ha d'aquestes que duren. S'ha de ser curós, s'ha de ser curós. Però també n'hi ha d'aquestes que duren, que tu et penses, això no anirà i va. S'ha de provar i s'ha de provar. Senyora Soler, em sembla que volia intervenir. Assumint el menys risc possible. Exacte. Perquè la taxa de fracàs és, en general, alta. Però és que això ha passat sempre. Però també passa per poc. Ara és més complicat. Jo també fa uns anys, si no tants, però també fa uns anys que tinc empresa i primer era fabricant només. I tenies tots els clients i l'any a sobre era roba de bebè. Què passava? Que les mamàs que quedaven embarassades els semblava que en sabien més que ningú i posaven una botiga de bebè. Durava 2 temporades. Val? Això t'estic parlant de fa 17 anys. Ara què passa? Ara la gent es queda a l'atur, tenen uns diners, capitalitzen l'atur. Què han de fer? Munten un negoci. I un negoci d'aquests petits... Això no ho fan ara, eh? Aquí quan la primera crisi del tèxtil... Ja ho van fer. Ja ho van fer, per això que és una cosa que ja se n'ha fet durant molt temps. I què està passant? Està passant que per ser empresari, comerciant, és igual, per petit que siguis, no és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. I la gent es pensa que és fàcil. Tens una botigueta, ai que mono, el que hi ha al calaix és per gaudir-ne, i no és així. Són aquestes botigues que tanquen. Jo crec, l'experiència... Aquí també hi ha un altre factor, que el món del comerç som dels que estem menys formats. Estic total... Ara això s'ha solucionat. Ara hi ha una carrera. Sí, sí, sí. Però ha d'haver-hi un caràcter. Jo crec que ha d'haver-hi un caràcter. De persona que sigui emprenedora, sí, estem poc preparats. Per qualsevol cosa has de tenir una formació. Evidentment, però bueno, això ara ja s'ha solucionat. Nosaltres això no ho hem viscut i t'hi has posat i si has volgut créixer o has volgut aprendre o t'has volgut, no? Has pogut anar fent, però a base de molt d'esforç, a base de moltes patacades, de moltes renúncies, clar, la gent, a mi em passa, i tu ho saps, Maria, passen per la botiga i em diuen, però quantes hores treballes? El que dèiem abans. I dic, és que jo sempre he vist a casa meva que treballaven tantes hores, no faig res estrany. El que passa que la gent, hem passat una època que la gent sense treballar guanyava molts diners. No és normal. No és normal. És evident que la crisi ho condiciona tot. Sí. En l'àmbit del comerç, l'aspecte psicològic, és a dir, un estat d'ànim col·lectiu de molta prudència, de por, a vegades pesa massa? És a dir, té sentit que tots plegats ens inhibim tant a l'hora de consumir? La prudència és molt bona, la por no, jo crec. Bueno, és una bona definició, estic d'acord. Sí, la prudència. Ser prudent és correcte, però tenir por no. Tu has de comprar el que necessites. I la gent ha de comprar. Jo tinc amigues que deien guanyo el mateix i gasto molt menys, molt malament. La gent hem de gastar el que necessitem. O el que en un moment determinat et pot fer il·lusió sense fer disbarats. El que no pot ser és hipotecar-te o fer un crèdit per comprar-te o per anar-te'n de vacances. Jo crec que això és el que no és normal. Que és el que s'ha fet durant els últims... Exacte. Els 10 anys anteriors al principi de la crisi. Però si tu ho fas amb seny i compres pel que tens... Però potser ens hem passat d'un extrem a l'altre, no? Bueno, doncs ara hem d'ajudar la gent. Recuperar el seny. Això ja passa, aquí ja ens passa. Aquí és molt recuperar el seny. Entre el boom de la construcció també semblava que visquéssim en el País de les Meravelles. Però és que a la botiga s'ha de buscar l'equilibri. Ajudo a la gent, assessoro a que comprin el que necessiten. Jo moltes vegades dic, això no cal. Jo crec que el millor és un consum responsable. Això ho ha de fer tothom. I abans semblava que si no anaves de vacances a l'altra punta del món i els deies, no, és que he anat aquí amb una caseta que tenim, deien, home, això és fer vacances, home, doncs sí, això és fer vacances. I ara, doncs, no cal que ens anem allà a les platges de Cancún, sinó que aquí també en tenim, de molt bones de platja. I això és més responsable, el consum. I això és el nivell d'exigència. Tothom està obligat a ser més exigent en si mateix. Això sempre, sí. No, abans en aquesta època de bonança econòmica tiraves milles i ja està, i no passava res. Ara hem de ser molt més conscients, estem en una crisi potent, per tant, la taxa de fracàs dels productes, per exemple, els fabricants de producte, doncs saben que les empreses industrials, que la taxa és molt alta, ara és més alta. De cada 10 productes, 7 fracassen.
De cada 10, 7. Fracassaven. Ara en poden fracassar 8 o 9. Déu-n'hi-do, eh? Perquè la gent és més selectiva, segurament. Perquè tot és molt més complicat. Tant les comportaments individuals de compra han canviat, els gustos i les necessitats dels consumidors van canviant. Són les que no calen. Per tant, clar, coneixent això, coneixent aquest entorn, el que s'ha de procurar, i això sempre recomano comerciants o empresaris, intentem reduir les tasses de fracàs, perquè darrere d'un fracàs hi ha una inversió. Sí. I si tu has muntat una botiga, tens un negoci i qui creus i tal, s'ha d'ajustar aquest negoci. Ajustem aquest negoci amb el sortit, amb el producte, amb el preu i amb la clientela i amb la nostra clientela. Jo tot això d'acord. Estic d'acord, sí. És que llavors, hi ha molta gent que no fan ni un estudi previ, ni del carrer on es posen, si aquella és l'ubicació bona o no és la bona, però moltes vegades també agafen el local per preu. Exacte. I llavors quan el tenen diu, home, aquí no hi passa ningú, o jo esperava un altre públic. No, esclar. Perquè no hi ha preparació. Primer has de mirar, has de mirar on et col·loques. Després has de fer un estudi de mercat i has de fer un estudi de viabilitat. T'estàs jugant molts diners. Hi ha pocs comerços que de vegades abans d'obrir tinguin fet un estudi de viabilitat. I això, tu que ets economista, sí, i que hi deus tractar, ho saps. Sí, el que passa molt poc. Ara, per contra, també surten altres fórmules, doncs, com les botigues de segona mà. Tenim tot el barri de Gràcia, són botigues de segona mà. Aquí a Terrassa es comencen a posar. Està clar. A Berlín hi ha tot un barri i són botigues de segona mà. Però això ja surten, és una mercats qüestió diferents. Social, eh? Sí. Ja no, no només és econòmica. No, no, és social. És social. Està molt bé. Perquè és molt. Un reciclatge. I és un projecte que està aquí. A nivell de recomanació, sempre recomano, sortim, anem a veure què passa fora. I després, anem a veure. A Berlín hi ha tot un barri amb botigues de segona mà, que ve a ser com el Gràcia de Barcelona, el barri aquell, però que són barris que hi ha molta activitat a dintre, que no és la mateixa activitat que el Portal de l'Àngel. Però esclar, és que al Portal de l'Àngel igual hi tenim russos i xinos. No, home, vull dir, ara allò que dèiem de la formació, vull dir, jo avui parlava amb uns d'Escaldes en Gordany d'Andorra que ens volien venir a veure i esclar, ells deien, bueno, és que ara estem fent cursos de rus, però un darrere l'altre. Canvi xino, Andorra no n'hi va cap perquè no li agrada, agrada la muntanya, no li agrada anar a esquiar, per la seva manera de fer. Bueno, és molt intel·ligent la política. Sí. Em sembla perfecte. Clar, vull dir, han donat servei al visitant de Rússia que va... Ah, però fa 10 anys Andorra impensable, quin és, si no russos. Però és que tot canvia molt de pressa. S'adapta, no? El comerciant s'adapta. I ja està. El que està clar és que les coses canvien molt de pressa. Sí. Per tant, el que avui també és bo, demà no ho és. Sí. I això és així. Abans muntaves un negoci i era per molts anys. O tenies una carrera i era per sempre. Ara no és així. I canvies cada dia. Jo quan compro, quan faig un projecte dintre de la botiga, penso, bueno, això avui és així. Demà, a lo millor no ho serà. No, és canviant. Aquí és la cosa aquella que és tan divertit perquè és canviant. Exacte. Jo crec que... També hi dona vida, no? O sigui, una mica... Sí, però per contra també, a veure, van allà, però van perquè també els hi donen esquí, perquè també els hi donen lleure, perquè també els hi donen sèrie. Perquè els hi donen una sèrie de complements. Una mica és el que deia jo aquí, a la campanya de Nadal, com l'hem enfocada, doncs que cada dia al carrer hi passaven coses. Per què? Perquè la gent ara, a part de que anar a comprar és gaudir, però també volen gaudir d'estar pel carrer. Oh, i tant. Això és veritat, els llums de Nadal i la multiplicació de Reis i Patges per tot arreu? No. Està demostrat que ven més? Els Reis i Patges, nosaltres som molt estrictes amb el xiu-xiu, sí. I a Terrassa Centre només hi ve el xiu-xiu. Hi ha un Reis. No? Aquí a Terrassa això és una institució. Ara, teníem un cagatió que estava ple de gent, teníem el Cercavila, el Trenet, que ha sigut un èxit. El Trenet, que també l'hem tingut a Sant Pere. Si es ven més o no, com a mínim, el que fas és que aquella gent et vingui aquí, s'entiri aquí i no se'n vagi, per exemple, en una altra ciutat, perquè fan tot moltes més coses que no les fas tu. No, home, que fas caliu i fas ciutat, està molt bé. Si se't queden, tu tens moltes més possibilitats d'aquest comprint aquí, que no pas jo, aquests són uns avorrits, no fan res, me'n vaig al poble del costat i hi passen moltes més coses. Jo crec que tot això va molt bé perquè fas carrer i fas ciutat, no és els dies que vens més quan es fan coses al carrer. I això, parlat amb els comerciants, passa bastant. El que passa que sí que fas ciutat... Aquí no estic d'acord. No és els dies que ven més quan passes coses al carrer,
com pot ser una fira modernista, no quan fas activitats que... He dit fer coses al carrer, bueno, no he dit... Bueno, exacte, el mateix està bé. Sí, fer coses al carrer, s'ha de distingir. O sigui, hi ha coses que passen al carrer, que porten molta gent, però aquell dia no et venen a comprar, però venen per altres coses. Fa et coneixen. I que puguin tornar, i l'altre és fer coses pel públic familiar que se't queda aquí. Jo crec que s'ha de mirar una mica més enllà. Jo crec que no pots mirar mai a curt termini, ni jo crec que fer ciutat és bo per tots. És bo per tots. Vull incidir en dos temes que ha sortit en el debat. Les tendències i el canvi. Les tendències. Si les grans marques innoven, és perquè van pel món i veuen. O sigui, anar pel món i veure, i el comerç també ho hauria de fer, I no ho fa. Anem a veure. Escolta, fer un viatge a Nova York i veure les tendències que hi ha de comerç, està bé. Anem a Londres, anem a París, anem a... Tot i que ho vam fer aquí, però... Està molt bé. Ara, igual, no, i això no ho lligo amb el canvi, perquè el canvi és molt ràpid. O sigui, la velocitat del canvi és brutal. Per tant, el que allò ara està bé, aquell producte que es ven, aquell sortit que ens va bé per la nostra botiga, potser d'aquí un any o dos però no és està així, bé. És així, eh? Per tant, torno a la idea inicial, siguem proactius, els comerciants siguem proactius. Siguem proactius, no ens quedem. No, això està bé, no. Anem a veure què fan. És que mirar, l'observació com a tècnica, és una tècnica de recerca, eh? Observar el que fan els altres és meravellós, és fantàstic, dona unes oportunitats d'aprenentatge brutals. És que és necessari. També, pues anem a aprendre. I preparem-se pel canvi. Sobretot sortir d'algo uniformitat. Exacte. Perquè si no al final quedarem amb uns monopolis que anirem tots uniformats. És precisament la gràcia. Precisament la gràcia és la varietat. Sap molt greu. Que hi hagi una botigueta d'aquelles de tota la vida amb les capsetes i tal, al costat doncs una gran marca. Això és el que et fa el flux de gent. Nosaltres el que volem captar és el flux de gent. Hi ha dos tipus de comerç. El comerç de tràfic, que és aquell que agafa el cotxe, es desplaça, arriba a la gran superfície, quan és allà diu, bueno, ara he tret el cotxe del garatge, he vingut fins aquí, he aparcat, he hagut d'anar a aparcar allà lluny, ara ja tinc el carrito, ja entro dintre i fa una compra desmesurada, perquè esclar, pensa, aprofita. Després quan és a casa se n'arrepenteix, perquè les coses tenen data de caducitat, i passen. Clar, el comerç de nostre, el de fluix, aquell que hi vas caminant, que gaudeixes, compres molt més acotat, però tot allò estàs convençut que ho compres perquè ho utilitzes. Està en perill aquest model? No ens queden gaire minuts, 4 minuts, però pensen que aquest model, que és molt arrelat al nostre país, està en perill per les tendències que venen de fora i també pels aires que bufen des de Madrid? No, en absolut. Jo crec que al contrari, que la gent cada vegada ho aprecia més, ho gaudeix més. Pensa que els americans que van intentar allò que en deien els malls aquells que estaven en les cruïlles de... Bueno, aquella gent al final se n'ha anat a dintre de les ciutats i ara estan tornant a crear... També, un xerrampió, diguem, que s'havia de passar. Valorar el factor temps de les persones pel temps que dediques a comprar també val diners. Aviam, no és el mateix. Poder comprar al costat de casa, tindre un sortit de botigues que puguis comprar més o menys de tot, que tindre que agafar el cotxe expressament, desplaçar-te a les afores d'una ciutat... i passar tota una tarda per omplir un carro de la compra. O sigui, a vegades el temps de les persones també val diners. I això és un concepte que també crec que també cal ressaltar-ho. El tracte personal i proper, això avui en dia s'aprecia moltíssim. Jo també crec que avui en dia el que hem de fer és una gran aposta per la mobilitat i el medi ambient. Clar, és que és una suma de moltes coses. No cal que per anar a comprar hàgim de fer grans desplaçaments. Per tant... Aquí a Terrassa tenim un cas bastant clar d'això, d'una ciutat que pràcticament s'ha quedat sense cinemes, no? Sí, doncs és un problema. Per una determinada... Una pena. Sí, és una pena. Però n'hi ha un, comercial. No? Catalunya, sí. O sigui que n'hi ha un i precisament de molta qualitat. Però... I jo hi vaig i hi ha gent. És una sort per Terrassa poder disposar del cinema a Catalunya. Estem animats amb aquest aspecte, perquè potenciem això nosaltres, bàsicament. Sí, però bueno, a part del Catalunya, si vols anar al cinema, què has de fer? Has de fer el cotxe i has d'anar a les afores de la ciutat. I tant, o les afores.
o anar a una altra ciutat, i això també... Bueno, aviam, escolta... Jo... Tu et va bé! No, és que clar, que és primer l'ou o la gallina, sí. És que tenim cines, si no tenim cines de centre, no ens... Potser perquè n'hi van, no? Mireu, a Sud-amèrica, és una, sí, sí. Un petit parèntesis, hi ha diferents tipus de cinema i diferents qualitats de seients i diferents qualitats, sí, de servei. Sí. Sí, sí. Bueno, s'ha espavilat, s'han muntat, quan hem vist que els cines se'n anaven fora, doncs han muntat cines de qualitat a dintre ciutat. Bueno, clar, tu no és lliure, facin el que vulguin. Mm. No, tornant al tema del comerç, jo crec que no tinc, no està en perill el model en absolut, i crec que com està, s'està reflectint en el debat, doncs, va més, és a dir, ja estem tornant a una mica igual que està passant al resta de ciutats europees. Us imagineu un Amsterdam a un Berlín, una avalanxa de compradors i d'una alegria de compra tremenda. Per tant, després us diguem estranys, eh? Simplement estem recuperant i igual que està passant a altres països, aquest gaudir del procés de compra, que és fantàstic. I que de fet és el que teixeix ciutat, no? Aquest comerç de proximitat. Exacte. Molt bé, senyors, avui realment el temps ha transcorregut més ràpidament que mai. Sí. Qualsevol cosa suposo que és un bon símptoma, eh? Hem començat parlant de les rebaixes i hem valorat una mica la campanya de Nadal i hem acabat parlant de molts aspectes, eh? Des de la psicologia col·lectiva a l'hora de comprar fins a l'actitud que han de tenir els mateixos comerciants i els empresaris en general a l'hora d'afrontar una situació complicada com l'actual. Gràcies a tots vostès per acompanyar-nos i fins a la pròxima. I a tots vostès també moltes gràcies per la seva atenció.